els assajos han estat clau a l'hora de creació de l'obra, en el sentit de que jo vaig escriure una primera versió de Meda Mortal que vam treballar durant una setmana a l'octubre amb els actors, sabent que jo ja la vaig escriure sabent que eren ells, però la vam treballar amb ells, vam analitzar-la, vam jugar una mica. Després vam parar, va venir la Marta Butxà que va assajar tota una altra obra al mig i després nosaltres hem tornat també a Meda Mortal ja full time fins ara a l'estrena. Això ha implicat que el procés de creació del text anés molt vinculat als assajos i ja la posada en escena, que no fos una cosa només teòrica d'estar a casa escrivint, sinó que jo ja escrivia sabent que ja havia treballat amb els actors i tenim molt clara la posada en escena d'això. Això no vol dir que tot estigués clar en el primer moment, perquè com ha passat durant el procés hi ha hagut molts canvis, o sigui, personatges que hi havia ara no hi són, no n'hi havia que ara sí que hi són, i això jo crec que és un joc tant pels actors com per nosaltres. Això és una cosa que l'espectador no veurà, però que sí que crec que és important perquè dona vida al muntatge i al text, sobretot. No? I Emma de Mortal, que està subtitulada com una comèdia sobre la vida i la immortalitat, primer de tot, no sé si és una comèdia, però és que tampoc no vull dir si ho és o no ho és. És a dir, és una obra que sí que és un muntatge que crec que sí que fa somriure, però més aviat per la perplexitat de la situació que proposa i de més d'una situació. No és una comèdia hilarant i boja, o sí, a vegades, depèn. És un muntatge en què el to va lligat amb la història, que és una història que està entre dos mons. El món de la ficció boja d'una superheroïna immortal i el món quotidià de la gent normal, i això està representat com a història principal en la història d'una parella, que són en Lluís i la Míriam, que són la Cris i en Marc, que es troben de cop que la seva vida canvia molt des del moment que ella, la Cris, comença a tenir un poder molt especial, que és la responsabilitat de ser superheroïna, i ell no és res. I la història d'Emma de Mortal és la història d'una parella que es comença a desequilibrar. Quan un té molta responsabilitat és molt important, que de la mateixa manera que aquí és una superheroïna, podria ser de cop és presidenta del govern i ell no és res, o de cop és, no sé, qualsevol cosa que puguem fer un paral·lelisme amb aquest joc. El punt de partida una mica era dir, i a mi m'agrada molt jugar amb això en els meus textos, i això és, busquem una realitat que sigui propera a l'espectador, però que hi hagi alguna cosa que la trenqui. I aquí el que la trenca és això, és que de cop tenim un personatge que es fa immortal. Al voltant d'aquesta parella protagonista hi ha tot de vinyetes, dic vinyetes perquè el muntatge juga molt amb el referent del món del còmic, sense subratllar-lo explícitament, però sí buscant aquest paral·lelisme amb el món del còmic, i per tant situem històries en paral·lel, explicades amb les vinyetes del voltant, en què la Cris, per exemple, va al psicòleg, perquè té aquest problema, que de cop és immortal i ha de saber com solucionar aquest problema, però el psicòleg de la Cris la psicòloga de la Cris, l'Àngels Poch, i en Joan Negrier, que és l'ajudant de psicòleg, diguéssim, estan més implicats en la història del que ens pensem en un principi. També hi ha el personatge d'en Víctor, que és interpretat per en David Berg, que també explica una mica el món aquest de la immortalitat, dels superherois i tot això, o sigui, forma part del món de més ficció. I al voltant de tot això tenim la gent a qui salva la Supercris, la gent que són amics, que no saben res del que està passant i que al·lucinen al voltant de que la vida dels seus amics canviï, la Marta, que és una amiga, la Rosa Voladeres, que és una amiga de la família, de la parella, de cop es troba que s'estan comportant de manera molt estranya els seus amics, i a partir d'aquí explicar una mica l'evolució de com un fet pot canviar la vida de tots per aquest desequilibri que hi ha entre la parella protagonista. Jo tinc el bombó, que és fer la superheroïna, i està molt bé perquè és veritat que no hem treballat la funció com una comèdia, sinó que sempre hem partit de la veritat. El que passa que quan la comèdia es produeix, quan una situació, quan una quotidianitat la poses en una situació absolutament estranya, no? I que no quadra. I aquest decalaix, doncs, evidentment, nosaltres sempre, ara que estem fent ja passes, anem dient, però qui es pixaran, no? Perquè entre nosaltres ens fem com gràcia, no? Ara també pot ser que no riguin. No passa res perquè no és la intenció. Em sembla que el que estem explicant és una història que hi ha gent que li pot fer gràcia, hi ha gent que senzillament pot viure com una anècdota, hi ha gent que es pot sentir identificat per una situació de decalaix amb una parella. Vull dir que penso que cobren molts ventalls. A nivell d'actors i actrius em sembla que és molt xulo el que ens està passant, perquè realment és com
com anar al gimnàs gratis, no? Que doncs, estàs assajant una cosa al matí i a la tarda en fas una altra i ja aviat doncs, començarem les lectures del Pere Riera, vull dir que és realment com un gimnàs, que és molt xulo tenir-lo com actors i actrius, perquè al cap i a la fi és el que ens hem d'exercitar, no? En trobar maneres d'explicar històries i fer-les, no sé, posar-les aquí que semblin veritat o semblin mentida o sigui el que decidim que és, no?